El Terrassa Futbol Club té aquest diumenge l'oportunitat de sobreposar-se a l'última derrota a Cornellà. El Sant Boià ha de pagar els plats trencats, amb l'objectiu de sumar de 3 en 3 a l'Olímpic i mantenir-se a la zona de play-off d'ascens. En una jornada on hi haurà un enfrontament directe entre Muntanyesa i Ascó, tercer i segon respectivament a la classificació, els de Miqui Carrillo han de treure petroli per posar pressió als equips que els precedeixen. En l'entrenament d'aquest dijous, contrast de sensacions, confiança en la victòria, però també màxim respecte pel rival. Després d'una derrota fora de casa, el que hem de fer és guanyar diumenge. No? Tenim un rival que en principi a mes d'agost o mes de juliol era un favorit per fer el playoff. Va començar molt malament el 8 jornades, un punt, que això penalitza, però ara porta 6 setmanes amb 4 victòries, 2 empats i té una, bueno, ha fet 3 fitxatges de molt nivell durant la plantilla, serà un partit molt, molt complicat, però bueno, estem conscienciats que aquella casa no se poden escapar punts i hem de guanyar diumenge com sigui, no? Perquè es mantindria a dalt i és un partit molt, molt important. I és que el Sant Boià, que ara mateix ocupa la 15a posició, és un dels equips més en forma de la Lliga, conjuntament amb el líder, l'Europa, amb l'arribada d'homes importants com Manga i Miqui Massana. Per aquest partit, Carrillo té 5 baixes. A la davantera, els lesionats Pedro García, Marc Vilajosana i Isaac Maldonado. A la defensa, els sancionats Mario Vittorio i Pere Sagarra, llocs que ocuparan Sergi Pérez i probablement Àlex Alba. Carles Montoro s'ha entrenat al marge per molèsties, però estarà a l'11 titular. El partit començarà a les 5 de la tarda i serà dirigit per David García Rossell. El Terrassa ha decretat aquest partit com a jornada econòmica, per la qual cosa els socis hauran de pagar 5 euros.